60-70, dictadura i transició, que no ruptura, per tant un tema que hi hem d'actualitat. Ens acompanyen avui una vegada més el Jaume Parres, historiador, sabeu, màster d'Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona, professor de secundària d'Història i, com molt bé sabeu alguns, autor de nombrosos llibres i monografies d'història local, com Mundials Pupitres i la Transició Roquí. També ens acompanyen Joan Montel i Miguel Castillo, que són activistes sindicals i polítics. Els dono la paraula i farem, com sempre, si us sembla, escoltarem l'historiador, els testimonis i després obrirem un punt de govern. Benvinguts tots. Gràcies. Bé. Això. Per començar, dic que jo exerceixo de profe d'Economia. Però bé, l'altre és cert, l'altre és cert. A veure, darrerament aquests anys s'han vist a la llum un grapat de llibres, un grapat d'estudis sobre la transició. Calia recuperar a la memòria d'aquell període, fer-ho amb rigor per tal de que, a més, quedessin clars algunes coses que amb el temps havien quedat ennuvolades. La transició, el primer que hem de situar és que difícilment té uns límits clars. Normalment es parla de la mort del Franco del 20 de novembre de l'any 75 com l'inici de la transició, però hi ha qui diu que la mort del Carrero Blanco l'any 1973 és a l'inici en tant i quan que va demostrar o va posar sobre la taula el fet de que era impossible un franquisme sense Franco i per tant que caldria a la mort del Franco, a la mort biològica, canviar. Hi ha qui afirma, pel contrari, que l'arribada dels 600, l'arribada del televisor, el consumisme, el desenvolupament econòmic dels 60 ja duien la llavor dels canvis. En aquest sentit, el que massa sovint hem sentit dir de la transició és que va ser una evolució quasi natural del règim i per tant que el paper de l'oposició en general va ser poc més que testimonial. Hem sentit dir moltes vegades, no ho combrego, que el règim va saber mudar-se de roba a temps i encarar la reforma. Permeteu-me però que jo discrepi d'aquesta visió que considero biaixada de la nostra història recent. A veure, és cert que Franco va morir al llit, i això no ho discuteix ningú, entre altres coses perquè em va tocar el trist honor de desfilar a la mort del fèretre, i portar el fèretre allà, i per tant, imagineu-vos el dia 22 de novembre un servidor allà a la plaça d'Oriente, doncs puc donar testimoni, Però... Sí. Vam donar testimoni jo i uns quants, Però el cert és que la salut política del règim al final estava tan deteriorada com la salut física del dictador. La transició de la dictadura a la democràcia, tal com han assenyalat més d'un historiador, una bona part de la historiografia d'aquest país, no pot explicar-se sense la crisi del règim. És cert, però dita crisi tampoc pot explicar-se sense el creixement del dissens i sense la incapacitat del règim per impedir la seva extensió a la societat espanyola. I per tant, cal reconèixer aquesta situació. Aquells anys, a Rubí era un municipi que havia crescut espectacularment, que havia passat dels 9.000 i poc habitants que tenia l'any 60 als 35.915 que veiem l'any 1975, havia crescut espectacularment, creixeria, continuaria creixent amb unes pautes que anaven més enllà de la mitjana de Catalunya i més enllà de la mitjana del Vallès Occidental, i això donava problemes de cohesió, donava situacions que feien, que acceleraven, que intensificaven els elements de difícil cohesió que tenia Rubí. Per definir els límits de la transició a Rubí, jo fa temps que vaig creure que era oportú situar-me a la primera gran vaga de Josa, a l'any 1971, fins al maig de 1983, en què se celebren les segones eleccions municipals. Per tant, parlaré avui d'aquest període. Per mi, la vaga de Josa, a l'any 1971, va permetre el que hem de considerar un assaig molt important de l'Organització Autònoma dels Treballadors. Va haver-hi repressió, van haver-hi acomiadats. És cert que després molts treballadors de la Josa i d'altres empreses es van sentir intimidats. És cert,
La repressió va ser molt dura. Va haver gent com el Juan, que va acabar davant d'un tribunal d'ordre públic, que va acabar la Via Laietana, etc, etc, com el Pereira, com el Ramos, com el Xavi Solà, etc, etc. Però el cert és que allò va permetre visualitzar que la lluita era possible i que a més podia ser efectiva per les millores de les condicions laborals. Totes les mobilitzacions que van haver-hi posteriorment en aquells anys van veure directa o indirectament d'aquella experiència. Per tant, considero que d'alguna manera aquest és l'inici. A l'altre extrem, cal considerar que la primera legislatura municipal, la que va de l'any 79 a l'any 83, d'alguna manera era uns anys d'engranatge. Els regidors nous que van arribar a l'Ajuntament es van trobar en una situació absolutament nova, passaven d'encapçalar en alguns casos l'oposició intensa, però a haver de gestionar-ho. I amb unes mancances brutals, brutals. És cert també, com deia el Miquel Llogany alguna vegada, que si bé la caixa estava buida i hi havia grans mancances, també és cert que no hi havia grans deutes. També és cert. No? Per tant, aquella legislatura, aquells primers anys, penso que cal considerar-los dins del període de la transició. Malgrat això, hem d'ubicar-nos en aquells primers anys 70, a Rubí, eren anys en què encara el règim, al principi dels 70, tenia una forta incidència. De mica en mica l'aniria perdent. Però les imatges del final del 69, aquí hi ha una foto de l'any 69, una altra del 70, una altra del 71, aquelles imatges que vèiem que el règim era capaç d'organitzar campaments de la OGE, que era capaç d'organitzar a la plaça del Mercat, braç en alt, cantades, que era capaç de fer desfilades amb les forces vives. Veiem el senyor, si no recordo malament, el caporal, el sergent de la Guàrdia Civil, que era el Jiménez, l'alcalde Murillo, veiem per aquí, em sembla que era el Barceló, Val? Per tant, i davant, això era el Corpus, i per tant davant hi havia el capellà. Val? Per tant, aquells anys, als principis dels 70, encara eren els anys en què el règim intentava mantenir la seva hegemonia política social, fos per les bones, fos amb elements repressors importants. Alguns elements repressors passaven, doncs, com després vam veure, aquesta és una fotografia prou coneguda de l'any 76, de les manifestacions per l'amnistia, però això passava els anys anteriors sense fotos. Passava els anys anteriors sense fotos. I els acomiadaments, allò que he dit abans, de treballadors de la Josa, com el Juan Montiel, com el Xavier Solà, com l'Andrés Ramos, com l'Àngel Pereira, o de Sisa, com el Fernando Fernández, o de Relàmpago, com el Miquel Molina, eren també pa nostre de cada dia. I amb l'agreujant de que aquells treballadors que eren acomiadats per haver participat en mobilitzacions reivindicatives passaven a estar dins d'unes llistes negres que els patrons es passaven, que els patrons s'informaven, per tal de que no solament estaves acomiadat d'un lloc, sinó que tenies greus dificultats per entrar a treballar en altres llocs. El règim va intentar mudar, i ho va aconseguir en certes vessants. Aquí veiem el que després va ser president del govern amb la seva mà dreta, una de les seves mà dretes, el Martín Villa, que va arribar a ser, que havia estat governador civil de Barcelona, però veiem-lo també, el Martín Villa, amb l'actitud habitual en el règim. Aquells anys, braç en alt, per tant, no eren demòcrates convençuts i la reforma que pretenien no era la reforma que després vam assolir. La reforma que vam assolir va aconseguir-se, que no una ruptura, però va aconseguir-se mercès a l'empeny, a l'empenta, que tots plegats, sobretot les forces d'esquerra, sobretot l'oposició democràtica, va aconseguir, va assolir aquells anys. Eren anys en què el règim estava obsedit permanentment per les mobilitzacions, per l'oposició i especialment per la pertinença de tots i cadascun, la possible pertinença de tots i cadascun, al PC i al PSUC, o als comunistes en general. Era anys del contubernio judeomasónico comunista. Era allò, tot plegat en un totum revolutum, que cal recordar que en l'última concentració davant de la plaça d'Oriente, quan el dictador ja era moribund pràcticament, per
era un no qualsevol, era la nineta del règim, era la nineta del règim. Quan va aparèixer a l'interviu, durant anys, jo treballava en una fàbrica, molts de vosaltres ho sabeu, treballava a les cremalleres. Doncs durant aquells anys hi havia a les parets cartells sindicals demanant millores salarials o contra algun acomiadament i cartells de la Marisol, un al costat de l'altre. Perquè era una manera... En aquell moment volíem respirar la llibertat i la llibertat tenia tots els seus aspectes. Tot allò que ens havia estat absoluta i totalment prohibit durant anys, allò que ens preguntàvem a nosaltres, mateixos, vam poder socialitzar-lo, vam poder veure que interessava els altres també i que d'alguna manera ens podia, totes les parcel·les de llibertat, tot allò que ens podia fer interrogar-nos. En aquells anys, Rubí va continuar creixent, ja us ho he dit, intensíssimament. Van ser anys de canvis de fesonomia. En els anys 60 s'havien construït els blocs de pisos del 25 de setembre, els del Pinar, després es van construir els de les Torres en els anys 70, Can Oriol va créixer exponencialment, són anys de creixement molt intens. Els conreus van anar-se abandonant, a l'any 60 i pocs encara la verema de la vinya i el vi que es feia en el celler cooperatiu era de les collites més altes, però van anar davallant intensament en els anys posteriors. Mireu, aquesta és un quadre amb l'estimació del creixement natural i migratori. He subratllat Rubí perquè el creixement migratori i el creixement natural és intensíssimament en aquells anys molt superior a la mitjana de Catalunya o a la mitjana del Vallès Occidental, que ja era la comarca, juntament amb el Baix Llobregat, que més creixia. Rubí té, en el període 71-75, un creixement de saldo migratori del 30,14%. Del 30,14%. I en els anys que van del 76 al 81, del 12,18%. Hi ha una davallada. Però tot i aquesta davallada, en aquell mateix període, ciutats del nostre voltant, com Terrassa, perden població, en termes absoluts. Hi ha gent que torna a casa seva, hi ha gent que torna al sud, hi ha gent que torna al seu poble perquè en els anys 76-81 la crisi era tan colpidora que va arribar a ser del 20%, depèn de les poblacions, a Rubí del 31%. Per tant, i amb una cobertura, amb una capacitat de que les prestacions cobrissin les necessitats bàsiques molt més minsa que no pas la tenim ara. Aquells van ser anys, ho deia fa un moment, en el que encara ens arribava moltíssima gent de fora. Eren anys, vull recordar-ho, en què el 4 de juliol de l'any 1976, en l'acte d'homenatge a les cases regionals de Catalunya que es va fer a Barcelona, el vicepresident de la Federació, el senyor López Montoto, va assenyalar que Rubí, deia ell, amb un 85% de la població, era la localitat de tota Catalunya amb més immigrats seguits de Santa Coloma, amb un 80%, i de Cornellà. En aquells moments, aquesta era l'afirmació que es feia. Si no era ben bé així, poc li faltava. I aquesta era la imatge que es generava. És una situació que tots plegats, que els rubinencs d'aleshores, van haver de saber treballar per tal d'aconseguir que no es consolidessin comunitats separades, disgregades, i que per tant Rubí fos una sola realitat amb un mínim de cohesió per seguir tirant endavant. Eren anys en què la població activa havia crescut moltíssim, tot i que davalla a partir dels anys 80, producte de la crisi, la població activa en valors absoluts havia crescut moltíssim, com a conseqüència també de l'augment de la població. I amb això jo hi ha una afirmació que abans li feia el company de la ràdio, que és que aquells van ser anys d'un clar protagonisme, d'un clar predomini social, però també cultural, de les pautes del món del treball. A veure, ara si nosaltres parlem del món del treball, tots identifiquem el món del treball com allò que fas, doncs de parets endintre de la fàbrica o de parets endintre de la feina. Aquells anys no. Aquells anys les pautes del món del treball sortien fora. I el que passava a la fàbrica es discutia al bar. I el que passava a la fàbrica acabava impregnant el teixit associatiu
de les associacions de veïns. Algunes associacions de veïns fins i tot van arribar a muntar allò, comissions del moviment obrer de l'associació de veïns de les Torres o de l'associació de veïns de no sé què, per tal de ser solidaris, per tal de no fer parcel·les separades. Les pautes del món del treball van arribar a protagonitzar-ho tot, però des de la vessant solidària, des de la vessant cooperativa, des de la vessant d'entendre que quan tu et relaciones amb molta més gent, acabes veient que les teves necessitats, sobretot quan són perentòries com aleshores, van inequívocament unides a les necessitats i a la possibilitat de resolució d'aquell que tens al costat. Aquestes pautes solidàries ens van permetre a tots plegats, superar la greu crisi dels anys 70 i 80 d'una millor manera que si no les haguéssim tingut. Aquestes pautes solidàries que van impregnar a tot el teixit rubinenc, però també a les administracions i també a les forces polítiques que van encapçalar-ho, doncs van permetre sortir en millors condicions de la greu crisi dels anys 70. Manifestacions com aquestes. Aquí hi ha, eren anys de tancaments de fàbriques, una darrere l'altra, d'expedient de crisi, d'acomiadaments. Aquí hi ha les manifestacions per Pasquali, la manifestació, el tancament a l'Ajuntament de Ligno, és aquest que hi ha aquí més a la vostra dreta, manifestacions que succeïen pràcticament, no diria que diari, però sí cada setmana hi havia manifestacions, cada setmana, i a vegades més d'una al dia, i a vegades més d'una al dia perquè la necessitat ho demanava. A Espanya va passar el mateix. Eren anys en què el predomini dels valors solidaris, del valor del treball, van empènyer molta gent a conquerir els espais públics, a conquerir el carrer, a intentar que el protagonisme de la gent també tingués traducció en el món del carrer. Aquí, a Rubí, a l'any 76, d'una manera que barrejava les ganes de tirar endavant, d'utilitzar l'estructura del sindicat encara vertical, la CNS, perquè aleshores recordeu que els sindicats estaven absolutament prohibits, que els sindicats es van legalitzar posteriorment als partits polítics. Els partits polítics, pràcticament tots, dic pràcticament tots perquè l'Esquerra Republicana no, i algun altre tampoc, es van legalitzar abans del 77, abans de les eleccions del 77. Però els sindicats no, van trigar ben bé un any més en legalitzar-se. Però a l'any 76 es va organitzar a Rubí la vaga del metall, del petit metall. I d'una manera protagonitzada, entre altres, pel Miquel que tenim aquí, però d'una manera quasi, no diria que espontània, però quasi natural, la gent va sortir al carrer a prendre el carrer, no diria que enfrontar-se, però sí que a parar-se davant dels grisos, si calia, i dir-los, no, escolti, el carrer també és meu. Milers de treballadors durant més d'una setmana van estar guanyant els espais públics al crit de a la huelga del metal, llibertat i amnistia, perquè en aquells moments els treballadors, quan feien vaga o quan es mobilitzaven, les seves consignes anaven molt més enllà que les consignes de la millora salarial. Els treballadors es van mobilitzar i van fer una vaga general a Rubí per tal d'aconseguir millores en les escoles, que teníem un problema que hi havia gairebé 500 alumnes, bé, 500 nois i noies al carrer en aquell moment, en l'any 77-78, i es va fer una vaga per aconseguir que des del govern de Madrid es donessin els recursos necessaris per escolaritzar aquests nois i noies de Rubí. En les manifestacions es parlava això de drets, de llibertats, d'amnistia. Durant aquells anys el predomini va ser de Comissions Obreres, un predomini que venia de la seva gènesi, que era unitària absolutament, a Comissions Obreres, el seu propi nom ho indica, eren Comissions Obreres que sorgien a les fàbriques i que en principi pretenien, i ho van aconseguir en bon grau, aplegar el màxim de treballadors. És cert que en la vaga de Llosa i en altres moments, altra gent aplegada a l'entorn de la USO, alguns de la UGT, alguns de la CNT, van tenir un paper molt capdalt,
molt capdalt. En el cas de la USO, després el Joan segurament ens en parlarà. Però el protagonisme, clar, el predomini, va ser de Comissions Obreres. Però va arribar un moment en què aquell marc unitari en el que molts creiem va començar a grinyolar. En quan es van legalitzar els sindicats, va despertar-se una competència lícita per un costat, però ferotge per un altre, per a conquerir parcel·les. En el si de Comissions Obreres hi havia molta gent que preconitzava la necessitat de mantenir aquest marc unitari, altres que veien que si no es anava a la legalització del sindicat acabarien perdent la batalla de l'afiliació, la batalla de la influència sindical. A Rubí van haver en aquells moments actes de tots els sindicats. A Rubí en aquell moment va haver-hi el Sindicat Unitari, la Confederació de Sindicats Unitaris, la CNT, van venir tots els sindicats. Aquest és un acte important perquè va venir el Federico Montseny de la CNT i el Josep Muñoz, que era el secretari general de l'AIT, que vivia a París, era un exiliat de la CNT, i van venir a protagonitzar un acte que es va fer en el camp de la Unió Esportiva. Però Rubí era una plaça que tenia un clar protagonisme de, com dic, del món sindical, del món obrer, del món de les fàbriques, d'aquestes pautes. Això en l'any 76 s'havia aconseguit anar bastint tot un seguit d'organismes unitaris. Primer va ser la Comissió de Cultura, però després això és l'Assemblea Democràtica de Rubí. Això és l'Assemblea, una foto molt fosca perquè és la que hi havia, val? Però aquesta és la foto de l'Assemblea Democràtica de Rubí i després una de les primeres actuacions que es van tenir en el carrer, que van ser començar a canviar els noms. Recordeu que els noms dels carrers eren el carrer General Varela, el carrer General Mola, el carrer... Val? I per tant, el Generalíssimo, etcètera, etcètera. Val? Per tant, un dels primers actes va ser canviar-li el nom i posar-li aquest carrer que tenim aquí, carrer de Maximí Fornés, que és el que s'està fent. A l'acte de l'Assemblea Democràtica de Rubí va ser extraordinàriament important. Per dues coses. Primer, perquè era la culminació d'un període d'estratègia unitària per empènyer endavant la lluita per conquerir espais de llibertat i per transformar-los en la capacitat de gestionar la cosa pública. En aquest acte, el predomini de totes era del suc. No solament perquè parlés el Miquel Llogany en l'últim acte públic que se li coneix amb barba, després se la va afaitar i es va deixar el bigoti, no? Però, sinó perquè el que presentava era el Joel Cortés, recordeu, amb una clara influència també del suc. A més, parlava el Xerca, val? I si no recordo malament, el Llàtzer també. Val? I després parlava el... Perdó? Això. Bueno, i després parlava el Pereira, val? Que com tots sabeu era de Convergència, va ser diputat, però venia del món del treball també, venia de la Josa, de ser acomiadat, etc. Va ser doblement important perquè era la combinació d'un període que havia aconseguit a Rubí traslladar l'esperit de l'Assemblea de Catalunya, l'esperit unitari de l'Assemblea de Catalunya, però també va ser el final d'aquell període. Després d'això, a partir de la legalització dels partits, els espais unitaris queden reduïts al principi a la comissió dels partits polítics i després, de mica en mica, es van dissolent en la lògica dinàmica de la competència electoral i de la competència política. Insisteixo, mireu les manifestacions d'aquells anys, la Josa... Manifestació de la Josa de l'any 1983, manifestació de Francino de l'any 1977 i l'enganxina, no tinc fotos, no sé si algú en té, l'enganxina de la que, segons la meu particular anàlisi, és la manifestació més gran que es va fer a Rubí en aquells anys, que és la vaga general que va venir després de la càrrega que va produir-se amb la Guàrdia Civil, amb els treballadors que estaven acampats davant de l'empresa Luperfil. La Luperfil estava en vaga des de feia molt temps i estaven uns quants treballadors allà. La
un guàrdia civil va carregar i això va generar, va despertar un moviment de solidaritat que va culminar amb una vaga general i una gran manifestació. Alguns ho recordareu, no he trobat fotos, però sí que m'ha semblat important posar l'enganxina. Després van venir, les dinàmiques es van començar a traslladar a l'àmbit més institucional. Va venir primer el referèndum de la reforma política. En el referèndum de la reforma política del 15 de desembre del 76, la immensa majoria de les forces polítiques estaven en contra. L'oposició d'esquerres per descomptat, però fins i tot una part de l'oposició democràtica no tant d'esquerres també, almenys oficialment, almenys formalment. Després alguns sembla que no tant, però el cert és que el referèndum el va guanyar la reforma. I a partir d'aquí hem de dir que d'alguna manera s'acaba la possibilitat real de ruptura. A partir d'aquí queda visualitzat que la reforma, amb aquesta victòria i la seva homologació, perquè el referèndum va... És cert que no va ser un referèndum perfecte, que no va ser un referèndum amb uns nivells assimilables al que són els referèndums europeus, però va ser un referèndum que era homologable, que ja no era el referèndum del franquisme, que ja la gent no anava a votar per la Lola Flores o no votaven els morts. Era una cosa molt més homologable. A Rubí va votar un 77,6% de la població, que és moltíssim, que és moltíssim, penseu en els referèndums últims o en les votacions últimes, i d'aquests un 97% va votar que sí. Amb això quedava clar que la via de la ruptura era pràcticament inviable si no canviaven molt intensament algunes coses. Desembre de l'any 76. Al cap d'uns mesos i després d'un procés gradual de legalització que culmina amb la legalització del Partit Comunista d'Espanya a la Setmana Santa de l'any 77, es fan les eleccions del 15 de juny del 77. Aleshores, tots els partits encara no eren legals. L'extrema esquerra no ho era, l'Esquerra Republicana no ho era, i alguns altres, i en el País Basc alguns altres, etc. Però... I els sindicats tampoc, com hem dit abans. Però, en tot cas, va ser unes eleccions que van permetre el que en tot el món es dirien unes constituents. Que aquí no se li va voler dir, perquè el règim no va admetre mai que allò eren corts constituents. Però a la pràctica ho van ser. A la pràctica ho van ser. Val? A Rubí i contra pronòstic, perquè tothom estava convençut, o gairebé tothom estava convençut que guanyaria el suc, gairebé tothom, a Terrassa va guanyar el suc, A Terrassa va guanyar. I aquí es pensava que també, per la seva incidència, per la presència en el teixit associatiu, per la presència en el món sindical, per la presència en el món cultural, etc., van guanyar els socialistes. I van guanyar d'una manera àmplia. Per tant, sorpresa, però consonància amb el que era el mapa i els resultats d'arreu d'Espanya. Arreu d'Espanya va guanyar la UCD. La UCD d'Adolfo Suárez, que va saber utilitzar molt intel·ligentment la televisió, era un personatge fotogènic, un personatge que havia controlat ell personalment la televisió pública. Recordeu que aleshores només hi havia una televisió i dos canals, la TV1 i la TV2. Val? Per tant, era relativament fàcil de controlar. M'ho dic perquè ara seria molt més complex, val? Però aleshores era la TV1 i la UHF, i era més fàcil. Va guanyar d'una manera sòlida, però va passar dues coses més. Primera, es va constatar que la convicció que tenien els eurocomunistes de que podien arribar a una situació similar a la d'Itàlia, en la que l'oposició d'esquerres era l'oposició o el partit que era hegemònic a l'esquerra era el Partit Comunista Italià, aquí no es donaria. Aquí no es donaria. Els 20 escons, 20-21 escons que va aconseguir el Partit Comunista d'Espanya no li donaven marge per disputar-li l'hegemonia de l'esquerra al Partit Socialista Obrer Espanyol. Per un altre costat, es va constatar precisament això, que el Partit Socialista Obrer Espanyol, tot i haver perdut les eleccions, era una alternativa viable en el futur. I els espanyols van veure això. Els catalans vam veure això, que el Partit Socialista de Catalunya, el Partit Socialista Obrer Espanyol, seria en el futur, com ho va ser l'any 82,
a l'octubre del 82, seria una alternativa viable de govern. Aquesta era la imatge que sortia de tot arreu. Recordeu que fins i tot es va fer una cançoneta, que bastant enganxosa, perquè va utilitzar els mitjans d'una manera més intel·ligent que no pas altres. En aquells anys es va treballar durant no poc temps la construcció d'un marc constitucional, i aquest marc constitucional va donar com a resultat, tot i que encara hi havia gent que creia que es podia avançar, i a Rubí es va constituir una assemblea contrària a la Constitució, i hi havia partits d'esquerra i nacionalistes que demanaven l'abstenció i uns altres que demanaven el vot en contra. El cert és que el 6 de desembre de l'any 78 va sortir a Catalunya, a Rubí i en el conjunt de l'Estat, excepte el País Basc, una important majoria de vots a favor de la Constitució espanyola. Bé, després de les eleccions del 77, a Rubí s'obre un important... La Constitució és això, eh? Per cert, la Constitució que es va fer d'una manera artesanal, que es guarda en el Congrés dels Diputats, que és aquesta que apareix aquí, fixeu-vos-hi, però com que es va fer en aquell moment, encara té l'aguilutxo. La que es guarden i ensenyen allà i tenen a la vitrina és aquesta d'aquí, no és el fulletó aquest que tots vam rebre, sinó que és aquesta que té, perquè els símbols no s'havien canviat, es van canviar de mica en mica després. Després de les eleccions del 77, a Rubí es va iniciar un període d'una gravíssima paràlisi municipal. Estava molt clar la manca absoluta de recolzament que tenia l'Ajuntament, tot i la bona voluntat d'alguns dels regidors, no de l'alcalde, però d'alguns dels regidors, i es formava una comissió de partits polítics que havien obtingut en total, mirant els resultats a Rubí en l'any 77, el 85% dels vots dels rubinencs, per tal de fiscalitzar i fins i tot començar a plantejar la necessitat d'avançar en reformes intenses. En aquells moments, abans fins i tot de les eleccions, es va començar, amb una certa quiescència per part d'alguns membres de l'Ajuntament i per part d'algun tècnic, a gestar la proposta de Pla General d'Ordenació que s'acabaria aprovant l'any 1981, però que té una gènesi molt llarga i que va caldre que la Comissió de Partits Polítics la tirés de mica en mica endavant amb aquest cert consens que deia abans. La inactivitat de l'Ajuntament va ser extraordinària i al final va haver-hi una certa coexistència de poders. L'any 1979, en aquells anys, la hegemonia, jo he dit algunes vegades que aquells anys són anys en el que es donen, per un costat, les condicions objectives perquè hi hagi una clara hegemonia de l'esquerra i dels valors de l'esquerra. A Rubí. Rubí és una població extraordinàriament industrialitzada en aquells moments, amb un rerefons de protagonisme del món del treball extraordinari, amb una xarxa d'entitats associatives molt important que s'havia anat creant de mica en mica a partir dels anys 70, i això donava unes condicions objectives perquè hi hagués un clar predomini de les forces d'esquerra, i dels valors del món del treball. El fet de que l'Àngel Parera acabés sent diputat no vindria per les files de Convergència Democràtica, Convergència no és un partit d'esquerres, però el fet que fos l'Àngel Parera vindria a validar encara més aquesta, perquè vindria a dir-nos que fins i tot en les files d'aquells partits que no són clarament d'esquerres, que no tenen en la seva ideologia o en les seves senyals d'identitat els valors del món del treball, fins i tot en aquests partits hi havia un predomini important, o almenys en zones com Rubí, dels valors del món del treball. Val? A l'abril del 79, uns mesos previs, hi havia moltes zones a Rubí que encara no disposaven dels elements bàsics d'urbanització. A Can Oriol, a la zona nord, a Can Fatxó, en la majoria dels barris no hi havia
ni clavegueram, hi havia molts pous morts, no havia asfaltat, no m'hi havia humanat, els autobusos arribaven quan arribaven. Val? Les primeres actuacions de clavegueram, voravies, asfaltat, infraestructures, van ser, les primeres que es van fer van ser a Can Vallhonrat i Can Fatxó, els carrers Safir i Topassi, el carrer després Nostra Senyora de Lourdes, Sòria, en altres de Can Oriol, i de mica en mica, i de mica en mica es va anar eixamplant. Van ser anys també després de l'any 77, van ser anys de recuperació sostinguda de les entitats culturals. Recordem que l'Esbart d'en Saire recupera aquell protagonisme que havia tingut dècades enrere, però que també proliferen grups de teatre com el Corimbó, com l'Esbarjo, com la Gatzara, com la Gavina, com el Gresol, i altres moltes entitats culturals d'índoles diversa, que en aquell moment iniciaren una etapa que en alguns casos s'ha perllongat fins ara. Pensem que són els anys en què sorgeixen la Unió Extremenya, que sorgeixen la Penya Flamenca, que la Irmandade Galega. Són anys d'empenta de l'associació, de l'agrupació fotogràfica del Gra, de l'Arca, del Foment de la Sardana, etc etc etc. De mica en mica, però, això es va traslladant al món institucional. Un cop assolit les eleccions municipals i una certa normalització de la vida municipal, es va passar a intentar normalitzar també allò que s'ha denominat el cafè per a tots, però que ja des de algunes veus de la Segona República s'havia intentat. Recordem que gent d'esquerres, com Ortega i Gasset, ja demanava una cosa així. Per tant, no és que s'ho inventés l'Adolfo Suárez, o no és que s'ho inventessin les forces de dreta, és que era, d'alguna manera, aquell lligam que ja hi havia hagut anteriorment. Són fotos de mobilitzacions diferents, d'Stand Home, quan van acomiadar treballadores per estar embarassades, de la marxa contra l'atur, de la marxa... I allò que us deia abans, les mobilitzacions que van haver-hi en demanda de les escoles que el dèficit de places abocava en aquells moments, repeteixo, a uns 500 nois i noies de Rubí a estar o no escolaritzat o mal escolaritzats en poc més que locals sense condicions. I també la demanda d'escoles bressol, que no n'hi havia, n'hi havia una, però no donava a l'abast. En aquell moment van començar a sortir, ara us passo molt ràpidament, algunes de les primeres fotos d'organitzacions d'esquerra que van començar a presentar-se. Primer el SUC, per descomptat, primer el SUC, perquè tenia una clara hegemonia, aquí no es veu, però hi ha el Miquel Llogany, hi ha el Juan Ramos, i l'altre, el Gimenell, l'altre em sembla que és el Gimenell, que després va marxar, el SUC. Val? L'altre és l'acte de presentació dels socialistes en el casino. Val? Aquí hi ha l'Esquerra Republicana coaligada en aquell moment, bandera roja en un acte de presentació dels primers que va fer. El Pacte Democràtic de Catalunya, recordeu que el Pacte Democràtic de Catalunya l'any 77 era Convergència Democràtica, Esquerra Democràtica de Catalunya i el Partit Socialista Reagrupament, del Pallac, sí, del Josep Pallac. És la FUT, una coalició d'efímera durada i que va tenir escassos resultats, però que Rubí va tenir, tenia el Miquel Molina, el José Cruz i alguns altres que venien de la Lliga Comunista Revolucionària. La CUPS, el Moviment Comunista de Catalunya, hi estava darrere. Això és Centrista de Catalunya, aquest és el Molins, que després ha estat a Convergència, però que en aquell moment no estava a Convergència, aquell estava, sí, és el Molins, que en aquell moment estava a Centrista de Catalunya, que després va acabar amb l'UCD, Canyelles, Anton Canyelles, perquè ens entenguem. Aquí Rubí també va tenir una expressió amb una candidatura que es va presentar després, que es va lligar a l'UCD. El Beant, aquest és el segon per la... per la vostra esquerra, és el Xirinac, el Josep Maria Xirinacs. Val? Val? I si no estic mal, si no estic mal situat, el de la dreta de tots
és el... ja ho diré, el de català, com es diu? Ai, Déu meu! El Climent, el Climent, gràcies, gràcies, el Climent, el Climent. Vaig perdent memòria, eh? Ah, i aquesta és molt bona, perquè això és, això és la coalició democràtica, PP, perquè ens entenguem, PP. I per tant, la seva absoluta, absoluta falta d'incidència a Rubí en aquells anys. Vale? Acte i local 8. Acte i local 8. Tenia una absoluta falta d'incidència. Centrista de Catalunya va assolir un sol regidor, que va ser el Viladiu, a les primeres eleccions, però i pels pèls, i pels pèls. Més enllà, més a la dreta d'això, res. Coalició Democràtica, la nova marca després d'AP, de l'Aliança Popular, feia actes com aquests. Ja t'ho miraré perquè haig de mirar la foto. Jo tinc la foto, però aquí no, l'escàner no és massa bo. Posteriorment, aquell mateix any, l'any 77, es demana la reinstauració de la Generalitat com a lligam de legitimitat amb allò que havia estat el lligam històric d'autogovern de Catalunya, que acaba tallant-se a l'any 39 després de la Guerra Civil. Per tant, tots els forces polítiques de Catalunya reclamaran el retorn de Tarradellas. No va ser fàcil posar-se d'acord, però al final ens vam posar tots d'acord per reclamar el retorn de Tarradellas i que ell pogués dir que allò de Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Val? Aquell any, l'any 77, es va organitzar i va tenir lloc la manifestació o una de les dues manifestacions més multitudinàries que ha tingut mai Catalunya, la manifestació de l'11 de setembre de l'any 77. Prèviament, a totes les localitats de Catalunya, totes o gairebé totes, almenys les que conec jo, es van organitzar actes. Aquí es va organitzar un seguit d'actes. El 5 de setembre d'aquell any va venir el Lluís Llach. Va venir el Lluís Llach a actuar a la COPE, a la pista. Vam haver de pujar al piano del Palau perquè toqués, perquè el piano estava una miqueta a la dreta. Va ser un dels últims actes que jo li recordo, un perruquí, després se'l va treure, portava perruquí en aquells anys. I el dia 10, pel vespre, a la plaça de la Sardana es va organitzar una gran concentració en què jo recordo en aquells moments una pancarta molt gran de l'Associació Andalusa, molt gran, amb la bandera andalusa, donant suport a la Diada Nacional de Catalunya i a la recuperació de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, en aquella simbiosi extraordinària d'immigració i de gent d'aquí per tal de demanar parcel·les de llibertat que permetessin a tots mantenir aquell nivell de cohesió social. Va ser anys en què la Neus Català retorna de l'auxili, van ser moments en què alguns mesos abans, el dia 21 de maig de 1977, aquell mateix any, uns ciutadans antifeixistes de Rubí van tombar definitivament la Creu dels Caiguts, s'havia tombat una altra vegada, però la van tornar a posar. Aquesta vegada ja no la posarien més i la portarien en el cementiri, que és on toca que estigui, les creus. Val? Recordeu que la Creu dels Caiguts... Per tant, els resultats de les eleccions les passo. Aquesta és la imatge de la Constitució de l'Ajuntament Democràtic. Va ser un Ajuntament Democràtic presidit pel consens. Va ser un Ajuntament Democràtic on pràcticament tots els partits van participar del govern. Després no repetiria, però en aquell any va haver-hi la voluntat de fer-ho així. Els resultats no estaven clars, Hi ha gent que ha pensat, home, els resultats, el suc estava guanyat. Mirin, uns mesos abans, el mes d'abril, si no recordo malament, no, el mes de març, això va ser l'abril, el mes de març va haver-hi les eleccions generals, les segones eleccions generals. I els socialistes van tornar a guanyar i, a més, van ampliar la diferència amb un bon grapat de vots, amb més de 2.000. Per tant, els resultats d'un mes abans havien tornat a donar recolzament als socialistes. A Rubí, durant mesos, s'havia especulat amb que el cap de llista del Partit Socialista Unificat de Catalunya fos el Pere Isàs, el pare, amb una operació similar a la que després encapçalaria el Josep Benet a la Generalitat, un home de consens, un home d'ampli reconeixement, per si de cas ningú acabava tenint majoria. Per tant, si ningú acabava tenint majoria, caldrà algú d'ampli consens, i el Pere Isàs ho era, de totes. Val? Al final no és el Pere Isàs i acaba sent el Miquel Llogany. No sense
no sense debat important al si del suc i alguna que altra àgria polèmica que el Miquel recorda perfectament. Ell era el secretari polític en aquell moment en el suc, per tant se n'en recorda. Però el fet de que aquí, a diferència del que va passar a Terrassa, aquestes diferències es van administrar amb molta prudència, amb molta generositat per part dels homes i dones del suc, va permetre'ls presentar-se a la candidatura com sòlida i guanyar. No estava clar que guanyessin. De fet, a Terrassa, que havien guanyat les generals de l'any 1977, van perdre. I van perdre per aquestes picabaralles que a última hora van acabar tenint. Aquí es podien haver donat, no es van donar, i va acabar guanyant el suc i l'alcaldia per a Miquel Jugany. Però va ser un govern d'ampli consens i amb participació de pràcticament, repeteixo, tots els grups. Durant els primers mesos es van fer moltíssimes actuacions, recordo la festa major, una festa major intensíssima per tot, que va generar que a Rubí es creés la segona ràdio municipal de tota Catalunya i un any després, el mes d'octubre de l'any 80, es fes la primera trobada d'emissores municipals, de ràdios municipals de tota Catalunya, que aleshores van esclatar com una florida, val? Amb el Jordi Margarit al capdavant. Val? Però també va ser una festa major que ens va demostrar que no tot estava clar, que no tot estava definit i que el camí no era irreversible. Aquella festa major, el local de Bandera Roja el van cremar els fatxes. El local de Bandera Roja el van cremar els fatxes. Val? Que abans havien tirat més d'un còctel molotov a la seu del suc. Per tant, els fatxes aquí estaven i a més tenien presència al carrer. Recordeu que més d'un cap de setmana, més d'un diumenge, es posaven a la plaça del Domènec, muntaven la seva paradeta amb les camises blaves, amb la matxacada, i passeu i mireu-nos perquè encara estem aquí. Després d'això va venir l'Estatut d'Autonomia, que va ser àmpliament refrendat, però amb una abstenció important, amplíssimament refrendat, amb un 86,79% a Rubí, una població amb molta immigració, però amb un 86,79% a Rubí. Van venir les eleccions autonòmiques i aquestes eleccions autonòmiques també van representar una certa sorpresa a Rubí i sobretot a Catalunya, perquè en termes generals la majoria de la gent esperava que els socialistes encapçalats per en Reventós assolissin la presidència. I no va ser així. No va ser així. Un home de pedra picada, molt discutible en molts aspectes, però de pedra picada com el Jordi Pujol, va saber portar-se la presidència de la Generalitat. No sé, els cartells de Reventós ja eren d'entrada aquell any, ja no eren massa riallers, No ho ha estat mai, els Reventós, però els cartells, quan els miraves, deies, Déu-n'hi-do, Bueno. Abans us deia, mira, la foto de baix és una foto de la plaça del Domènec, és una foto de Fuerza Nueva en la plaça del Domènec, Exacte, al costat d'on estava la gàbia, d'on havia estat la gàbia, val? Amb el José Antonio, amb els uniformes, amb els brustengues, etc. I l'altra foto és prou coneguda, és la foto del 23 de febrer de l'any 81. És a dir, malgrat que fins a l'any 81 s'havia recorregut un llarg camí amb l'aprovació d'una Constitució, dels Estatuts d'Autonomia, almenys el de País Basc primer i el de Catalunya després, per pocs dies, A més de que s'havien fet dues eleccions democràtiques, tot això, no tot estava consolidat. No tot estava consolidat i podia grinyolar. El cop d'estat no va triomfar. No va triomfar primer perquè no tenia els requisits ni les condicions. Però no és cert que les coses fossin tranquil·les. Ja no es tracta solament de la divisió Bruneta que va estar a punt de sortir i del general Milans del Bosch a València. Es tracta de que en moltes casernes, i ho sé, el meu cunyat estava a la mili, etcètera, moltes casernes van estar esperant fins a l'últim moment. Molts comandaments van estar esperant a veure com anava.
I, per tant, podien haver passat moltes coses. I, per un altre costat, també és cert que en molts pobles i ciutats de Catalunya i d'altres indrets va haver molta gent que va estar disposat a fer allò que podien. A Rubí es van organitzar piquets, no per parar les forces armades si venien, perquè era impossible, no hi havia cap mena de possibilitat, però sí per controlar els elements fatxes. I es van organitzar amb cites, ara, aleshores no hi havia mòbils, es convocaven cites cada 2x3, controlàvem les entrades i sortides del poble, i en un moment determinat, a les torres, a la Torre Blanca, es van trobar els piquets de la gent que estava vigilant perquè els fatxes no s'aixequessin i els fatxes que estaven allà a la botiga del Domènec, val? Amb pistola en riste, i això em puc donar testimoni perquè estava allà, amb un cotxe que va arribar conduït pel malaurat Marcet, que conduïa. Doncs vam arribar i els vam veure amb la pistola i els escopetes. Després, el Miquel Llogany ens va dir més d'una vegada que els de la Guàrdia Civil van estar allà sense contestar les seves trucades ni els seus requeriments, que només va tenir alguns policies municipals al seu costat, i que se'n va assabentar que més d'un i més de dos, amb escopetes i amb estil sometent, recordeu els sometents antics de Catalunya, havien anat a oferir-se al quarter de la Guàrdia Civil per si era possible derrotar a la democràcia i als rojos. Aquesta foto última o penúltima, us la poso només per una cosa. Massa sovint he sentit dir que la virtut, el mèrit de la transició va ser doncs, de l'Adolfo Suárez, a vegades del Carrillo, i moltes vegades de Prohoms, i moltes altres, amb llibres fins i tot, del rei. Que el rei va tindre el mèrit de la democràcia, de portar la democràcia, de parar el cop d'estat i tot. Bueno, la meva visió particular és que el rei no va tenir aquest mèrit. Que el mèrit va ser de la societat civil, va ser dels milers i milions de ciutadans que van estar disposats a fer allò que podien dintre les seves possibilitats per defensar les parcel·les de llibertat que havien conquerit i ampliar-les. I ampliar-les. Gràcies a això, avui gaudim d'una democràcia insuficient, perfectible, que qualitativament encara ha de millorar molt, però que en aquells moments va estar durant molt de temps a la llei i en perill. Aquests van ser els autèntics protagonistes de la democràcia. Aquesta és la manifestació del 11 de setembre de l'any 1977. Moltes gràcies. Doncs bé, bona tarda. Os voy a explicar un poco el proceso de Llosa y un poco cómo yo viví Rubí. Os lo voy a hablar en el idioma del imperio porque me explico mejor y me es más fácil. Yo llego a Rubí el año 66. Yo vi primera vez Rubí desde las piscinas de Magené, el año 64, unas que estaban construyendo las torres de los bloques del 25 de septiembre. No pensaba nunca que yo iba a venir a vivir aquí, pero por cosas de la vida, mis padres vivíamos en Molins de Rey, tenía que buscar vivienda, un anuncio de La Vanguardia, cooperativa del Llobregat, pisos a 130.000 pesetas, 850 euros. 30.000 pesetas de entrada y 99 letras de 1.000 pesetas, sin intereses ni nada. Eso era, bueno, era la posibilidad. Vinimos, la cooperativa del Llobregat, que construyó los pisos del Pinar, estuvo a punto de hacer quebrar, pero al final construyó los pisos y pudimos venir. Entonces llego con 20 años, busco trabajo, no hay, porque me tengo que ir a la mili. Había trabajo, pero no para alguien que se va a la mili, porque saben que tienen que tener unas obligaciones contigo. Por lo tanto, entro a trabajar en un bar que todos conoceríais, o algunos los más mayores, que era La Gavia, que me permitió conocer a muchísima gente de Rubí en poco tiempo.
Y con, cuando cumplo 21 marcho a la mili y al volver, pues al mes o 15 días de haber vuelto, entro a trabajar en la BJC, La Llosa. La Llosa era la fábrica más importante, la más gente trabajaba en Rubí, casi 2.000 trabajadores y aparte tenía otros centros de trabajo en Poblet Nuevo. Y bueno, un año en el que yo, en el movimiento obrero, pues no había tenido ningún contacto ni antes, ni es allí donde empiezo, viviendo en el Pinar. Me encuentro también que al Pinar hay un grupo de obreros, de curas obreros, que están de alguna manera con los jóvenes, con los grupos de la IOC, y bueno, entras y empiezas a conectar. Claro, durante el primer año son contactos con gente, Ángel Pereira, como dice, hablo con Miguel Molina, que también acababa de venir de Francia y también estaba trabajando en la Relámpago. Yo no conocía a Jaume, del Jaume sentí hablar después por un amigo suyo que trabajaba allí, el Arroyo, que me habló de sus mítines cuando estaban parados. Bueno, en fin, total, que entro a La Llosa. En La Llosa se trabajaba 68 horas, justo. 48 horas de jornada, todos los días 6, 8 horas y 5 y 4 horas extras, los 5 días menos el sábado por tarde. Eso era normal, no hacer horas extras era entrar en una lista negra que pues, cuando podía te podían echar. El sueldo, 1.200 pesetas la jornada a la semana y 800 pesetas más las horas extras, 2.000 pesetas. Entonces, primer año, empezamos a encontrarnos con gente de comisiones obreras. Yo me vinculé con la Unión Sindical Obrera por medio de Pereira y la IOC y otro grupo, pues fue con la gente que yo me vinculé. Y en el 71, después de las vacaciones, empezamos a reunirnos y planteamos que tal, la gente ya se empezaba a comprar vivienda, necesitaba más dinero, no llegaba. Entonces, planteamos una reivindicación que en aquel momento representaba casi un 25% de aumento del sueldo, que era 500 pesetas más. Lo planteamos, nunca habíamos tenido la experiencia de saber qué pasaría. Nosotros planteamos una lucha que era dejar de hacer las horas extras. Nosotros hicimos unas pocas octavillas hechas en máquina de escribir con papel carbón, las repartimos con los vestuarios, tenía que empezar un lunes. Nosotros pensábamos, los 15 o 20 personas que nos habíamos reunido, que aquello no sabíamos cómo iba a funcionar. Nos esperamos a la tarde, que era cuando no entró nadie, algunos encargados. O sea, nosotros nos llevamos una sorpresa porque no pensábamos que la cosa iba a caer también a la gente o que la gente estaba tan necesitada que la situación lo requería, ¿no? Entonces, bueno, no hacemos horas extras una semana, estábamos ya a primeros de octubre, hasta que ya la empresa, de alguna manera, pues accedió. Nos propuso un aumento en el sueldo de 250 pesetas y 250 pesetas en la prima. Cosa que, bueno, volvemos a trabajar, hacemos horas, vamos a cobrar el primer sueldo y las 500 pesetas no existen. 250 en el sueldo habían puesto, la de la prima había desaparecido. Entonces, nosotros planteamos, claro, había la gente que estábamos vinculada a la USO y comisiones, nos juntamos, como siempre, en el campo, en las fonts, en algún barranco, para decidir a ver qué hacíamos después de haber conseguido la reivindicación, se echan para atrás. Entonces hay una discusión entre los que estábamos vinculados a la USO y los de comisiones obreras. Ellos querían huelga total, nosotros planteábamos que huelga total era una... La empresa no podía aceptar, de alguna manera no había aceptado lo de las 500 pesetas porque las otras empresarios de Rubí habían dicho a Llosa, porque ya se habían puesto a movilizar otras empresas como Relámpago, Material Clínico y que ahora es Brown, pidiendo también un aumento de 500 pesetas. Entonces, la presión supongo que fue lo que a Llosa la hizo echarse atrás, ¿no? Entonces, nosotros pensábamos que seguir sin hacer horas extras era una posición que podía funcionar, pero al final, por mayoría se aceptó que hacíamos huelga total. Total, que vamos el lunes, paramos. Paro total, 3 días, 4, al final acceden a pagarnos las 250 pesetas, volvemos a trabajar. Pero ese mismo sábado, esto ya estábamos acabando, estábamos ya primero de noviembre, despiden al Ángel Pereira, le quieren dar una carta de despido al sábado cuando estábamos plegando, no la acepta,
porque dice que ya ha plegado, se la lleva a la Guardia Civil al Pinar, que era donde él vivía, y era la carta de despido de él, porque en realidad era el que más en las asambleas que teníamos a las horas del bocadillo más había hablado. Entonces, ese domingo, sábado y domingo, hacemos unas 1000 cartas, copias de la carta en unas parroquias de Sabadell con ciclostil, las copiamos, era la manera de funcionar entonces, y las repartimos el domingo en el baile, en el casino, en los cines. El lunes paro total por la remisión del compañero, y a partir estamos 5 o 6 días. Una mañana vamos, la Guardia Civil ha acordonado la fábrica, no podemos entrar, nos vamos a las pistas donde están los maristas, en las pistas de básquet, y allí estuvimos pues 4 días. En asambleas, las horas de trabajo, en la fábrica no nos podíamos acercar, llegamos que fue un viernes, acordonado los maristas, tampoco podemos reunirnos. Nos vamos al 25 de septiembre, en la plaza que hay en los locales comerciales, y decidimos qué hacer. Total, que bajamos en manifestación por la carretera San Cugat hasta el ayuntamiento. Entonces, no, al llegar a donde el Vendrana, más o menos, la Guardia Civil y la Policía Nacional nos disuelve a golpes, y entonces, a partir de ahí, detienen a algunos. Nosotros nos refugiamos en la iglesia, hacemos una asamblea en la iglesia de San Pedro. Entonces decidimos, que el otro día era sábado, que hacíamos otra asamblea. En la iglesia tenía en la casa parroquial una sala de actos donde podíamos reunirnos y decidir a ver qué hacíamos ante la situación, ¿no? Total, que hacemos la reunión esa, ya cuando queríamos salir no podemos salir, la policía rodea la casa del parroquial y quiere que salgamos con el carnet de identidad. Sabíamos ya los 5 o 6 personas que más o menos hablábamos en las asambleas que nos tocaba, y claro, estábamos con una lista, estaba la policía, nos llevan a 6 al autobús, nos llevan al cuartel de la Guardia Civil, después nos llevan a Barcelona, y empieza un proceso en que los trabajadores de Llosa siguen parados. En eso estamos ya a la mitad de diciembre, o sea, el conflicto llevaba casi dando vueltas 3 meses. Entonces, la salida al final fue que los trabajadores aceptan volver a trabajo si se nos pone en libertad. El 22 de diciembre de ese año salimos, y después ya vendrá el juicio en el Tribunal de Orden Público. Salimos confianza que recoge la gente en las fábricas a la salida. Entonces, aún se cobraba normalmente, te daban un sobre, se ponía el Comité de Solidaridad a las puertas, recogía dinero. Y a partir de ahí empieza el proceso hasta que llegamos al juicio por despido. 36 despedidos, que tenían familias, muchos, otros estábamos solteros. Pudimos recoger durante los 3 meses hasta que salió el juicio dinero para mantener a todas las familias. A los que tenían hijos se les daba una ayuda de 500 pesetas por niño y algo para ellos. A los solteros nada, porque como, claro, nosotros no tenemos problemas, pues vale. Y total, al final tuvimos el juicio, salimos, perdimos el juicio, el despido fue procedente contra nosotros, menos el de Ángel Pereira, que como lo habían despedido antes, el juicio se hizo antes, hicieron conciliación para que no hubiera un precedente para el juicio de los 35 que veníamos después, que hubiera perdido, pero al final también lo perdimos. Y bueno, así acabó el conflicto. Lo que pasa es que eso fue el inicio de todo un proceso que después, ya me ha explicado bien, se vivió. Fueron ya años de ya no parar, ¿no? Una de las cosas que tiene el remate final, Llosa tuvo que darnos la amnistía laboral el año 78, teniendo que indemnizarnos por los años que habíamos trabajado y los años que habían pasado desde el momento en que, no, que habíamos entrado hasta el momento de la amnistía laboral, o sea, 8 años. Lo que pasa es que la Llosa en ese momento ya estaba en fase de crisis, despidiendo gente. Entonces, el acuerdo, la mayoría de nosotros, claro, en 8 años que habían pasado, si no hubiéramos podido trabajar, habríamos muerto. Entonces, casi todos estábamos colocados. Entonces, aceptamos la indemnización, menos 2 que estaban parados y volvieron a entrar. Y ese un poco fue el final del proceso, pero fue el final de un proceso que inició uno más grande. Ya me he hablado de cosas, lo del himno. El himno fue... Hubo una huelga casi total en Rubí por pidiendo escuelas, y el resultado fue que despidieron al comité de empresa del himno, una empresa de cartonajes que estaba ahí en Vallhonrat. Entonces, la solución o lo que vimos nosotros fue que los delegados sindicales nos encerramos al ayuntamiento, pese a que Jugain, el pobre, una noche hasta casi lloraba porque decía que el ayuntamiento lo teníamos ocupado.
durmiendo, pero bueno, al final el resultado fue, los volvieron a remitir, pero al poco tiempo cerraron la fábrica, o sea que la cosa fue así. Y entonces un poco lo dejo aquí, y si después hay más cosas, pues del proceso que siguió Rubí después. Bien, yo voy a un par de cosas, luego en todo caso si entramos en debate o preguntar. Simplemente cuando empiezo un poco después de las huelgas de Llosa, porque yo llego a Rubí en el 72, soy técnico en la empresa, o sea, ingeniero técnico, y por lo tanto me cuesta contactar con las fuerzas, digamos, clandestinas en aquel momento. Pero en el 76... En el 75 ya intentamos en Rubí desde el vertical, que por esas cosas que me enredaron estaba yo de jurado, ¿os acordáis de los jurados y los enlaces? Estábamos metidos en el vertical y ya empecé a ver a gente de la cáscara amarga, que decían entonces, ¿no? Empecé a ver de distintos grupos y empezamos a intentar ya irnos al convenio provincial del metal, porque estábamos en el convenio de Tarrasa. Pero teníamos poca fuerza y poca incidencia, ¿no? Vemos que en el convenio provincial hay una mayor posibilidad de coordinar esfuerzos, ¿no? Recuerdo que el convenio provincial del metal del año 76, que se negoció todavía desde el vertical, pero en la comisión había ya mucha gente de comisiones obreras, de UGT. Entonces la UGT estaba sobre todo ocupada por gente de la Liga Comunista, recuerdo, pero de comisiones de UGT, alguno de CNT, de uso, evidentemente, y había una plataforma, recuerdo, de 27 puntos, una plataforma de 27 puntos con reivindicaciones económicas, sociales y políticas, ¿no? Nosotros, de la forma que pudimos, coordinamos a nuestro grupo. Yo trabajaba entonces en lo que hoy es el grupo FICOSA, que lo conocéis todos por los últimos acontecimientos. Entonces no se querían reconocer como grupo, éramos cinco empresas: Tecnomatic, Tecnochemi, Lames, Pujol y Tarragó y Transpar, Tecnoflex 6. Y entonces coordinamos un poco para la huelga del metal, que empezó el 22 de abril, creo. El día anterior hay una represión muy fuerte por parte de la Guardia Civil, una manifestación espontánea que se formó en Rubí, porque no nos dejaron reunirnos ni en la iglesia ni en el Escardío. Entonces el Escardío estaba no como ahora, había un montículo. Estando hablando, recuerdo Martín Pretel, la Guardia Civil, dos compañías que trajeron, nos rodearon y nos obligaron a marchar allí a culotazo limpio. Se formó una manifestación y hubo carreras por todo Rubí. Pero bueno, aquello lanzó la lucha del metal, que duró, creo recordar que duró en toda la provincia, era la provincia del metal, era la provincia de Barcelona, duró unos 14 días. Pero nosotros, nuestro grupo, al día siguiente de acabar la huelga, pues la liamos nosotros, ¿no? Y estuvimos casi dos meses en conflicto, ¿no? Fue una de las huelgas más largas, no éramos un grupo tan importante como Llosa, porque en total en el grupo habría unos 400 trabajadores aproximadamente, no sé si llegábamos, 300 pico, 400, pero bueno, la liamos, ¿no? Nosotros en ese momento formamos una comisión obrera sin estar ligados, porque no estábamos ligados a ningún organismo todavía. Tener en cuenta que comisiones obreras, el criterio de comisiones obreras era la formación de comisiones dentro de las fábricas a la hora que se organizaba un conflicto para coordinar los esfuerzos, para poderlos llevar con algún tipo de dirección o de orientación, pero que luego se disolvían para precisamente evitar que nos pudieran identificar y tal. Formamos en aquel momento de aquella manera y poco a poco, bueno, a partir de aquel proceso, recuerdo que el año 76 fue un año muy movido, donde entró el gobierno de Suárez, después del gobierno de Arias Fraga, después de la represión de lo que pasó en Vitoria, de lo que pasó en el País Vasco, de lo que pasó en Málaga, en fin, en Madrid, los asesinatos que hubo en Madrid en algunas manifestaciones, en Barcelona el 8 y el 16 de febrero. Y a partir de aquí, muchos de nosotros, yo entré a militar enseguida en el SUC y comisiones obreras, aunque comisiones obreras no éramos, como he dicho, un sindicato, éramos un movimiento sociopolítico, nos definíamos como movimiento sociopolítico y el objetivo era llegar a la unidad sindical a partir de un congreso constituyente donde hubiera un solo sindicato,
un sindicato unitario, si fuera posible, ¿no? No fue posible. Las fuerzas del régimen y, bueno, otra serie de cuestiones dividieron a los sindicatos y cada uno luego tiraba por nuestra cuenta. Comisiones se constituyó en sindicato, o tomó la decisión de constituirse a finales del 76 y empezamos la constitución de sindicatos locales en la, todavía en la ilegalidad. No tanto en la clandestinidad, porque ya no éramos ciertamente muy clandestinos, pero sí en la ilegalidad. Bueno, todo aquello tiene como resultado, cuando nosotros acabamos nuestra huelga, en que había, no sé si recordáis, que había 11 despidos en Tecnomatic precisamente, y conseguimos al final levantar los despidos, pero realmente de la plataforma, de los puntos de, que habíamos planteado nosotros a la empresa, económicamente realmente no conseguimos un gran avance. Lo que sí conseguimos es un gran avance de la, del espíritu sindical y del espíritu de la gente, que a partir de ese momento aquella empresa jamás se había sentado a negociar con los trabajadores y a partir de aquel momento se tuvo que sentar cada vez que levantábamos la voz. Es decir, esa fue nuestra victoria, ¿no? Recuerdo también, lo ha repasado aquí antes Jaume, que en el, a finales del 76, cuando hubo el referéndum de la reforma política, que ciertamente no nos hicieron mucho caso, pero quizá no había posibilidades, también hay que decir que fue un referéndum no al estilo franquista, pero tampoco al estilo democrático. No había posibilidades de hacer propaganda en ningún medio de comunicación en favor de la abstención y en favor del no. O sea, lo hacíamos por la calle, no nos detenían ya por ello, pero no tenía grandes posibilidades. Y en Rubí quizá fue una de las pocas localidades de Cataluña o de España en que a la presentación de la Asamblea Democrática, que fue una semana antes del referéndum, el referéndum fue el 14 de diciembre, la presentación de la Asamblea creo que fue el 7 o el 8 de diciembre en el cine, con el cine a rebosar, lo que es la sala hoy, que entonces cabía más gente que ahora, nos presentamos la Asamblea Democrática y fue un mitin que dentro de la presentación también fue un mitin llamando a la abstención. Fue un mitin abstencionista por, ya digo, no tuvimos mucho éxito porque, como ha dicho antes Jaume, votó el 70 y pico%, pero bueno, recuerdo que lo hicimos en aquel momento. Es cierto que en aquel momento yo hablé por representación del movimiento obrero, no solo de Comisiones, sino por USO y por UGT, y que hubo un proceso bastante unitario. En noviembre había habido la huelga del COS, recordáis, la Coordinadora de Organizaciones Sindicales, el 12 de noviembre, donde las tres sindicales, USO, Comisiones y UGT, fueron juntas y donde despidieron, recuerdo, en CECIS a Fernando Fernández. Y seguimos un proceso bastante unitario, sobre todo a nivel del metal, para el convenio del 77, que yo formé parte de la Comisión Deliberadora de la provincia, y teníamos una coordinadora en Rubí en que estábamos USO, Comisiones, UGT, y venía incluso en algún momento algún miembro de CNT en aquellos tiempos, ¿no? Luego eso se fue, bueno, se fue dividiendo y tal. Pero quiero decir que cuando se habla, lo ha dicho Jaume, pero yo quiero remarcarlo, cuando se habla de la transición, que fue una transición vista ahora en la lejanía, muy imperfecta, por supuesto, creo que en algunos aspectos nos equivocamos mucha gente, pero lo cierto es que lo poco o mucho que se avanzó entonces, que cuando se da las crónicas, pues parece que el rey aquí dijo un día, ale, todos demócratas, ya, ale, todos somos demócratas, ya, ¿no? O sea, se levantó un día de buen humor y nos regaló la democracia, luego los poderes. Creo que el movimiento obrero, sobre todo en poblaciones como Rubí, pero en Cataluña en general y en los grandes centros industriales, tuvo un protagonismo muy importante y fuimos la gente, que seguramente fue la gente, que pagó el precio más alto. Los muertos que morían en las manifestaciones, en la gente, eran trabajadores, generalmente trabajadores sindicalistas que dieron su vida para que en este país hubiera democracia. Los otros sí, hubo gente que hizo algunas cosas, entabló la reforma porque no pudimos llegar a la ruptura, pero lo cierto es que creo que el movimiento obrero, y especialmente en Rubí, tuvo un protagonismo importantísimo. Cuando se recuerda eso, creo que debe quedar claro de que en aquel momento, si no hubiese sido, ya digo, el movimiento obrero, no solo el movimiento obrero y el movimiento popular, porque en aquel momento, como antes se ha señalado, las asociaciones de vecinos estaban ligadas también a las mismas reivindicaciones. Muchos pertenecíamos a una asociación de vecinos y estábamos en el movimiento obrero y se coordinaban las luchas un poco en los barrios, en las asociaciones de vecinos se discutía cuando había una huelga, se recogía solidaridad. Y todo eso creo que hizo avanzar a la conciencia de la población hacia lo que tenemos ahora, que estamos perdiendo además,
que es una democracia súper imperfecta y realmente que nos están ahora recortando los derechos y nos quieren retrotraer al siglo XIX, ¿no? Pero bueno, esto es lo que hay ahora y por lo que habremos de luchar. Quizá estas charlas y algunas otras que se puedan hacer en muchos sitios sirvan para volver a levantar la conciencia de la gente, porque nadie nos regalará nada. No nos lo regalaron entonces y menos nos lo regalarán ahora. O lo hacemos nosotros, o hacemos política a los ciudadanos, o la política la harán unos cuantos profesionales que no la van a hacer en favor nuestro. Bueno, no quiero decir nada más. Se luchó y se organizaron todo lo que se después se organizó a través del PSUV, que era el que más fuerza tenía. Pero tengo que decir una cosa, y es que en ese proceso pasaron más de 60.000 por el TOP, Tribunal de Orden Público. Yo particularmente ya había pasado por el problema, el que fusilaba a todo lo que pasaba por él. Posteriormente, los que llenábamos las cárceles, esos y los que luchaban en la calle con el pensamiento de la República, aunque no hubo, y con el pensamiento de la ruptura, después hicieron la chapuza que hicieron, porque el rey es heredero del movimiento, del glorioso movimiento nacional, que él lo reconoce, y mirar lo que tenemos. Entonces, es bueno recordar todo eso, es muy bueno, pero que nos sirva para seguir luchando, porque solo ahí se ha dicho, a nosotros no nos regalan nada, lo tenemos que conquistar. Es con la conquista de la clase obrera como lo podemos hacer. Las condiciones que están hoy, en las condiciones que está la monarquía hoy, que es un corrupto, que el rey ha demostrado que es un corrupto, que tenía que estar en la cárcel, yo creo que se pueden ir preparando las condiciones para un referéndum y que el pueblo decida la clase de gobierno que quiera, sea la República o sea la monarquía. Yo ya termino. Nosotros en Rubí, por ejemplo, hemos tenido un montón de charlas, todos los partidos políticos, todo eso. Es muy positivo, muy positivo. Quizás será una de las ciudades donde más participación ha habido. Mañana se cierra ese ciclo, y yendo a las fosas donde están los huesos sin nombre. Los huesos sin nombre, gracias a la Asociación por la Recuperación de la Memoria Histórica y otros movimientos que se han hecho, hemos conseguido que ahí se empiecen los trabajos para descubrir esos huesos. Entonces, es por ahí por donde tenemos que ir. Es por ahí. Tenemos que seguir condenando
contrario, de lo contrario, pues, y crear las condiciones que el pueblo decida lo que quiere. Yo creo que se avecina la república que la monarquía. Juan, yo creo que las condiciones ya las están creando. Es muy importante. En la llosa, que no lo habéis dicho, cae Cipriano, o sea, en Talecio, González Beltrán, con un expediente que encabeza, que lo encabezamos nosotros en Tarrasa, y somos 8. Es en el 1967. En abril de 1967, y después ya sabéis que ha habido centenares de quejas. Yo tengo 7 o 8 en la Modelo y otras tantas en otras cárceles. Entonces, es así. Y si le damos la mano a esta gente, nos va a quitar los dedos. Se te lo está quitando. Juan, yo pienso lo que dices es correcto, ¿no? Pero las condiciones para que se nos están montando ahora ya las están preparando el terreno para que haya que empezar otra vez a intentar levantarnos otra vez, porque nos están chafando. Entonces, quien analice un poco nuestra situación y la que vamos a tener de aquí un año o dos. No tiene vuelta de hoja. Cipriano se quedó en la llosa, nosotros quedamos en la cárcel. O sea que yo también diría otras cosas. Sí, no, él se quedó en la llosa. Él entonces ya estaba de enlace sindical y por lo tanto no. Y nosotros, pues, la USO se quedó fuera de la BJC. Claro, después han pasado muchas cosas. La USO, pues un sindicato que cuando llegó, como ha dicho, la hora de buscar el reparto del patrimonio sindical, todos pelearon por tener el 20%. La USO se vendió, recogió los restos del sindicato vertical y muchos socialistas autogestionarios, entre ellos yo y muchos más, nos marchamos a casa. Abandonamos ese sindicato, un sindicato que decía que no a la doble militancia, en el sentido de cargo de responsabilidad con partidos políticos, que de alguna manera tenía el testigo de los autogestionarios anarquistas y que en ese momento pues perdió. La UGT en nuestro pueblo no tenía ninguna fuerza, salió a partir de una decisión de comisiones, de una gente que no estuvo conforme y potenció la UGT a nivel local, de Rubí, hablo de Rubí, del resto pues no. Entonces hubo cosas que se hicieron mal y el resultado pues ahí lo tenemos y ahora pues lo estamos sufriendo y lo vamos a sufrir. Y tenemos que prepararnos para enfrentarnos a eso. Permeteu-me que a l'hora de contestar... Que a l'hora de contestar comenci utilitzant unes paraules que no són meves, que són de la persona que em mereix més crèdit en aquests temes, un rubinenc, en Pere Aissàs, i que és un extraordinari historiador. El Pere d'ell diu, en un dels seus llibres, els canvis socials iniciats a la dècada dels anys 60... van estimular una conflictivitat social diversa i en ascens, obrera, veïnal, cívico-cultural, que va anar afirmant un comú denominador, la reivindicació del règim democràtic. Però la conflictivitat social, per si mateixa, no pot explicar-se sense tenir en compte l'acció d'aquells que les autoritats denominaven minories subversives, els militants antifranquistes. Jo afegeixo... Aquests militants van tenir un paper essencial en els moviments socials, perquè eren els que garantitzaven la continuïtat, garantitzaven la coordinació. Milers van participar en un moment o altre, però feien falta que un nucli, a vegades petit, actiu, però moltes vegades disposat al sacrifici, i cal dir les coses pel seu nom, al sacrifici pels seus companys, estigués disposat a tirar endavant, a coordinar, a organitzar. Per mi, quan em van dir que jo seria aquí, en aquesta taula, acompanyat d'aquests dos que ja hem parlat moltes vegades, per mi és un extraordinari honor. Un extraordinari honor. Perquè jo sé que aquell senyor no va dubtar en el seu moment,
Després de tot el que calia pensar i meditar, en dir, jo parlaré a l'assemblea i sé que l'endemà estic acomiadat. Ho sabia, ell sabia que el dia que es plantava a l'assemblea de Josa acabaria acomiadat i probablement davant del tribunal d'ordre públic. Probablement, com va passar, com va passar. I aquest senyor, ell no ho ha dit, però ha dit, era tècnic, enginyer, i per tant els tècnics i enginyers eren d'una categoria superior. La seva vinculació sindical el va portar a estar arraconat permanentment, permanentment, fins que va plegar de l'empresa. Permanentment. Per tant, al llarg d'aquells dies, al llarg d'aquells anys difícils, difícils, va haver gent que va tindre el coratge per dir, per tal de que tots plegats, per tal de que la societat pugui empènyer cap endavant, fa falta sacrificar-se. Fa falta estar disposat a anar colze a colze amb els meus veïns, amb els meus companys, per tirar endavant. Avui, amb unes condicions tremendament difícils, perquè si en l'any 83 teníem 5.000 aturats, el mes passat aquí en teníem 8.060. 8.060 aturats a Rubí, el mes de març, que són les últimes xifres conegudes. Per tant, estem en una situació difícil. Si a l'any 83 començava a marxar gent retornant, i abans ho he dit, cap a Andalusia o cap a Extremadura, perquè aquí no es podia guanyar les garrofes, i conec gent de la Relampa o que va marxar cap a Màlaga. Ara són uns altres que marxen cap al seu país, perquè aquí no es poden guanyar les garrofes, i altres que es queden aquí tenen greus dificultats per arribar a final de mes. I no seran les èlits dominants, no seran ni les èlits financeres, ni les èlits econòmics, ni les èlits polítiques les que ens trauran d'això. Serà la nostra capacitat per fer de companys, per fer de que el nostre anhel de tirar endavant amb justícia, amb dignitat, amb els companys, generi referents. Els referents d'aquestes èlits han quedat on havien estat sempre o on haurien d'haver estat, en el descrèdit absolut. I no parlo només de l'elefant del rei o de l'elefant mort per llei, estic parlant dels botins, de totes les èlits financeres que han donat en aquest país l'exemple d'allò que és la ignomínia més absoluta. Quan arribarà el temps que es parlarà d'aquest període, i en aquest període es parlarà d'ignomínia, de vergonya absoluta, perquè diran, mirin, als pobres se'ls exigia pagar més impostos, i se'ls apujava l'IRPF, i se'ls apujava l'IVA, i als rics se'ls donava l'oportunitat de fer amnistia fiscal. Això és la lògica que hi ha en aquest moment. Però mirant-nos enrere, mirant els anys 70, mirant els anys 80, podem treure la força, podem treure la referència, podem treure l'experiència de molta gent, i veig aquí alguns altres, Josep Maria i altres, que van estar disposats a tirar endavant amb condicions tan o més difícils que ara. I per tant això ens ha de servir de referència, de referent col·lectiu. És un moment difícil, aleshores també. Segur que, com deien, vam fer algunes coses malament, però el sentiment aquest de treball col·lectiu compartit en els barris, en les fàbriques, això no ens ho va prendre ningú. Això no ens ho va prendre ningú. En el 80 no havia ni una grua en Rubí. I muchos edificios en el esqueleto se quedaron ni una grua. Desaparecieron todas. Y todos esos parados y menos condiciones económicas que en este momento. ¿Se salió? Sí, yo además de tu intervención quería invitar los demás a una charla del sindicato de estudiantes progresistas, como sabeu, ya que parlem de las pagas y las lluites, en aquel momento es va detenir tres joves, el que matí del dia 29, tres joves que han sigut impressionats y que están en presó preventiva encara que els van acabar de matir, el mes que va passar a la plaça Catalunya. Llavors demà hi ha un acte reclamant la seva llibertat que es farà aquí a les 6 de la tarda. Jo, la part de la intervenció que ha fet el Parras, ha parlat del marc unitari de comissions, és cert que no només serà clandestinitat, després també va dir de tota una etapa que dins del sindicat encara van continuar diferents organitzacions polítiques d'esquerres, entre elles moltes van escurrer els comunistes, el poble de l'FC, en Guerra Roja, el poble de l'Ecerport, Acció Comunista, el Sud, etc. No? O sigui que encara va mantenir sectors cristians, el veu capellà de Francino, etc., que es van mantenir també dins del marc de comissions. Per tant, aquest marc unitari es va mantenir també després, és cert que es van constituir uns altres sindicats, el sindicat unitari, el sindicat de Sud,
conflicte encara, encara hi hagués marc unitari. Després, doncs, recordar també que després uns quants anys es va donar el cas Escala. La CGT aquí tenia una certa força, va créixer, tenia molta influència en el sector de joves, i llavors quan hi havia el Martín Villa, que va muntar unes quantes convocacions del Ministeri de l'Interior, entre ells recordeu el cas Volturi, el sector nacionalista, es va muntar contra l'Escala, el cas d'Escala. Si recordeu una mica en coses que passen ara, és el cas d'Escala, que es va acusar la CNT, en realitat va ser un cas que va provocar tota una campanya contra la CNT i que va quedar molt, molt tocada. Però en realitat qui va provocar els incidents, qui va incitar els incidents va ser un confident de la policia, que llavors al cap dels anys va aparèixer com a instigador que va anar a l'Escala, van tirar els quantes molotovs, però que de dir, dins de l'Escala hi havia fòsfor blanc, que en realitat era l'únic material que utilitzava l'exèrcit. Per tant, hi havia molt lligam entre les provocacions del Ministeri de l'Interior i tot el tema dels sindicalistes, les lluites sindicals, la constitució dels sindicats, etc. No? Allò va ser molt important perquè va tocar directament el que va ser Rubí, un sector molt important del moviment obrer organitzat dins de la CNT, i que després d'allò doncs, la CNT va anar baixant, però que va ser una pura provocació des del Ministeri de l'Interior. Jo recordo també que hi ha un altre fet històric molt important, perquè a la vegada que existien els comitès de jurados y enlaces, va començar a néixer tot un moviment dels comitès elegit a les assemblees revocables en qualsevol cas del moviment, que inclús es va muntar coordinadores. Recordo, la EG va ser una d'elles, que va estar per la cosa de setmana de vaga, es coordinava en aquell moment a Terrassa, i era un doble poder també a nivell sindical i a nivell polític de lo que hi havia dels enlaces i jurados i el que hi havia en aquell moment. Per tant, després, va venir l'Estatut dels Treballadors, els Pactos de la Moncloa, etcètera, etcètera, que tot allò es va reglamentar, però va ser un moment històric molt important per a tot el sector de joves. En realitat, el pes més important de la lluita va ser la lluita de la classe obrera en sectors també democràtics i progressistes, però el pes més clau en tot el tema de la transició van ser les grans vagues i la gran lluita, perquè allà van hi haver la vaga del metall, però a Terrassa, a Madrid, van hi haver les vagues del metall molt importants que en realitat van posar molt endavant totes les reivindicacions, tant sindicals com No, jo absolutament d'acord, recordo perfectament el tema de la CNT, el confident tenia un nom, es diu Gambín, i per tant és perfectament localitzat, després se'l va jutjar per això, va acabar estant a la presó de Múrcia, per tant el que passa, que també val a dir, que aquí Rubí va tenir molta importància, en altres indrets també, perquè va deixar la CNT molt tocada. No crec que aquesta fos la causa de la divisió entre CNT i CGT, ni van haver-hi altres, de la praxi sindical i altres coses, però és cert que en l'any 77 la CNT havia organitzat un míting a les Fonts de Montjuïc que els diaris de l'època quantificaven en més de 100.000 persones. Podem exagerar o no? Unes setmanes abans havia hagut un míting del SUC a la Ciutadella de la mateixa quantia, més o menys. Però eren moltíssimes. Una part segurament no eren afiliats o simplement era gent que volia escoltar, però estem parlant d'un referent molt important en aquells moments. I en canvi, després del fet del cas Escala, va quedar absolutament tocat. Absolutament tocat. Absolutament d'acord. Les praxis paral·leles d'autonomia, d'autogestió, que es van donar en el port de Barcelona, de manera molt intensa, que es van donar a la Condiesel d'una manera, a el que ara és Delphi, d'una manera molt intensa. Van ser experiències d'autogestió i d'autoorganització que van córrer a vegades paral·leles a les organitzacions sindicals i a vegades, malauradament, enfrontades en algun moment, en friccions, no dic enfrontaments, però sí en friccions. Bueno, el temps va anar ajustant-ho. Yo quisiera, en un momento lamentable, no he podido acudir a la otra charla porque me he enterado en la última. Yo lo que quisiera hacer hincapié un poco, lo que antes ha dicho de las organizaciones asociativas que habían antes, yo vivo un poco años en Rubí, ahora estoy empezando a conocer Rubí. Todas aquellas organizaciones asociativas que habían, a veces eran reivindicativas, que eran asociaciones de vecinos,
asociaciones culturales, las peñas flamencas, yo venía de Bajo el Regato, yo era estudiante de FLA, he vivido en el FLA muchos años. Y claro, este tiempo lo que sí que no se ha hecho, sí que la han membrado un poquito, la han nombrado un poquito, la han hecho notar, es que estas asociaciones se fueron perdiendo su protagonismo a la vez que los sindicatos y los partidos fueron tomando protagonismo público. Para mí, y hoy ciertamente todas las asociaciones reivindicativas, como la Peña Flamenca, el Correllá y todas esas asociaciones, aparte de ser folclóricas, reivindicativas, no se han quedado hoy en día nada más que en folclórica. Yo lo que quisiera es que San José hiciera un poquito más hincapié cómo ha podido pasar eso, que se ha quitado, porque esas asociaciones sí que es verdad que unían a mucha gente de mucho carisma. No era el carisma sindical, ni el carisma político, ni mucho menos. Simplemente era una lucha reivindicativa común de cada uno, de los vecinos, de la comunidad o de la sociedad que vivía. Y también quisiera enlazar eso con lo que decía ese compañero, que si no se están dando las oportunidades, no se están dando las condiciones que decía usted, no se están dando las condiciones, naturalmente no se están dando. Ni se han dado nunca para cambiarlo. Pero quizás sí que nos tuviéramos que pensar, empezar otra vez desde los principios a las asociaciones culturales, las asociaciones asociativas, recreativas, deportivas, porque yo recuerdo que fui socio de la UEC, fue a la primera asociación que me afilié, a la UEC, que es la Asociación de Cataluña, pero yo empecé a conocer Cataluña, que iba a conocer este país, donde ya vivo ya 40 años, no más, 45. Lo que quisiera hacer hincapié es que quizás sea el momento en que volvamos atrás, hagamos una autocrítica, todos los que hemos militado, el sindicato, el partido que también lo he hecho, también hemos vivido lo nuestro, porque realmente yo me voy a las asociaciones a veces de allí del barrio y el único que se dice es de la fiesta mayor. Es la única, el único trabajo que tiene la fiesta mayor es las clases de guitarra, de flamenco. Y es difícil estar hablando también de decir a la gente, sacamos la calle, es difícil. És difícil. A veure, en tot el tema del moviment associatiu hi ha dos àmbits. El moviment cultural ha continuat tenint potència pròpia en l'àmbit cultural, buscant una parcel·la que li és molt més pròpia i, per tant, especialitzant-se. Però ha continuat, aquí Rubí, l'entramat d'associacions culturals continua sent molt potent, inconmensurablement més potent que Sant Cugat, per dir una població propera en la que normalment ens emmirallem per altres coses. Ara, el moviment veïnal, que havia estat molt potent, va patir el mateix que va patir arreu, que és que la gent que hi havia posat l'embranzida, la gent que hi havia abocat l'esforç, un cop assolit el govern municipal, no dic cap mala intenció, no estic dient això, estic dient que un cop s'està en el govern municipal, s'arriba a la conclusió que la gestió de la cosa pública s'ha de fer des del govern municipal. I per tant s'hi aboquen les forces allà. I s'abandona d'alguna manera, i a vegades s'abandona i es menysté l'activitat participativa de l'entramat associatiu veïnal. De manera que quan anys més tard, molts anys més tard, es veu que la qualitat democràtica del sistema és feble i es vol recuperar, està costant horrors. Està costant horrors perquè els que mantenen la flama del moviment veïnal acostuma a ser gent que ja hi era fa 30 i pico d'anys. I gent que ara és molt gran. Gent que ara és molt gran perquè no hi ha hagut aquest relleu. No hi ha hagut. En el moviment cultural hi ha hagut més relleu, en el moviment veïnal no tant. Plantejar-se que el moviment veïnal, de manera similar a com altres moviments que han anat sorgint darrerament, com el moviment dels indignats, com el 15M, pot complementar, i aquesta és la seva funció, complementar, omplint de qualitat participativa els canals més formals, que no és incompatible, que no és contradictori. Aquest plantejament és el que ens ha de portar a omplir-los de contingut. Si no és així, la nostra societat, la nostra democràcia és feble, és mancada de qualitat. Sí.
Raimon va venir, el Raimon, el Llach. Sí, el sí. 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 I llavors, on es van fer les primeres conferències de les terceres vies, mira, això és una cosa que és un debat que se surt del tema aquest, no? De totes maneres, van passar coses, desgraciadament van passar coses, que sabem, una sèrie de gent que estàvem en aquell comitè local en aquell moment, que no van ser massa bones, no? És veritat que va haver-hi una divisió important, però potser dintre del mal que van fer certes coses, l'únic mèrit que van tenir aquí a Rubí, és com abans s'ha parlat, que la divisió, la suposada o la presumpta divisió que va haver-hi en aquell moment, no va sortir massa a la llum pública. Per tant, nosaltres ens vam presentar a les eleccions amb la nostra candidatura, després de les moltes discussions que van tenir internes, com un partit unit, com una força diferent que va passar a altres localitats com a Terrassa, que tenint com tenien majoria van perdre precisament perquè van escenificar públicament les seves diferències, aquí no les van escenificar. Van sortir després, perquè després va haver-hi la divisió del partit, això va ser una desgràcia per tothom, això va ser una desgràcia. O sigui, la divisió del SUC en el seu moment va ser una desgràcia. En aquell moment aquí la vam poder evitar. És veritat que va haver-hi tensions internes, però és un debat molt complicat que a mi no m'agradaria fer sense la presència precisament de la gent que en aquell moment van estar, perquè seria la meva visió, que seria una visió, supongo, molt parcial, no? O sigui que ho deixo aquí. Sí, no, a veure, jo absolutament d'acord amb el que deia l'any 73-74, pensem que la Comissió de Cultura com a hereva de l'Associació Cultural, Recreativa Cultural, ja apareix l'any 75, per tant hi ha aquesta seqüència, té aquesta virtut de ser autònoma, la qual li permet, a veure, la qual li limita els recursos, però li permet no pecar mai de clientelisme, que és el perill que a vegades hi ha quan t'acostumes a rebre els cabals públics,
quan t'acostumes a rebre cabals públics, arriba un moment que lògicament des del govern, no dic que mala intenció, et demanen que facis determinades coses que potser no coincideixen exactament amb la senyal d'identitat o amb allò que inicialment havies desitjat. Hi ha hagut coses que he passat per alt, algunes que tenia apuntades i algunes que fins i tot han aparegut. El Martín Pretel ha plantejat tot el tema del cas Escala i no sé si heu vist que hi havia dues diapositives, una d'una manifestació i una altra d'una pintada del cas Escala. Però és que havia arribat un moment que, com que m'agrada parlar molt, he exhaurit el temps i he passat. Però absolutament d'acord amb això. En aquells anys van ser aquella gent que aleshores era molt jove, aleshores era molt jove, i que van ser el que van protagonitzar aquells anys. I amb això també enllaço amb el fet de que aquella gent que era tan jove, que tenia aquelles ànsies de protagonitzar, moltes vegades era perquè encapçalaven, protagonitzaven el canvi generacional. Molts d'aquells ja no estaven vinculats ni referencialment ni sentimentalment en la República. En aquell moment no. En aquell moment estaven referenciats amb l'ànsia, amb el desig de llibertat. La gent que quedava, sí que n'hi havia uns quants, i aquests quants eren exemples, però molta gent havia viscut els darrers anys del franquisme i el que anhelava era canviar-ho. I canviar-ho des del mica a mica, des de la feina quotidiana. I això és el que va impulsar que aquella gent jove acabés protagonitzant els primers ajuntaments democràtics, acabés estant al capdavant de les entitats, etcètera, etcètera. Cuando el Palas estuvo allí, me da un grito.